Vaig a llegir aquest manifest. Avui commemorem un any més amb aquest manifest la lluita constant dels drets LGTBI, oficialment a partir del 28 de juny de 1969, amb els disturbis de Stonewall. Una sèrie de manifestacions i protestes contra les batudes policials que va haver-hi en el parc de Greenwich Village en Stonewalling. Però, malgrat en una societat moderna i globalitzada, continuem fent passos enrere, permetent de nou l'entrada dels discursos de l'odi en llocs de representació. Fet que avala i demostra que un cert sector de la població necessita educació en valors socials i culturals, perquè aquestes pràctiques s'han perdut, quan per a fer bones accions de sobte apareixen murs i burocràcia, res avança i tot s'estanca. I d'aquest estancament rebem notícies tots els dies al nostre país i a les nostres localitats, inclús a les colindants, sobre insults, pallisses i vejacions als col·lectius LGTBI. També per actes intrafamiliars i assetjaments i abús que s'han multiplicat durant aquests 2 anys de pandèmia, però sobretot durant el confinament. Un exemple d'aquesta discriminació és que els pares de l'activista Derek, de Nules, Castelló, hagin posat el seu nom anterior en les esqueles en compte de reconèixer el seu fill com a lo que era, un gran activista i un xic trans. Però no és l'únic exemple que vos puc donar i nomenar, perquè a nivell internacional ocorren successos com els tirotejos d'Oslo, fa apenas uns dies, que va posar fi a la vida de diverses persones, o la detenció de 200 persones a l'Istanbul per manifestar-se respecte al que es considera il·legal i fins inclús la pena de mort. O com les discriminacions successives que ara estan ocorrent amb les persones del col·lectiu d'Ucrània. Encara que tornant al territori nacional, l'AIE celebra l'aprovació de la llei trans, que s'aprovarà en el Congrés, on per fi es despatologitza a aquestes persones que no se senten del gènere que els ha sigut assignat nàixer. Però cal continuar avançant en drets, perquè malgrat un fet important, continua sent una llei insuficient, una llei de mínims. Necessitem que pugui permetre continuar evolucionant. Mireu, fa més de 15 anys, concretament 18, que no es celebra l'orgull en aquesta localitat i sembla mentira que hagin passat 8 anys de govern de l'esquerra. Perquè d'esquerra a dreta, com de dreta a esquerra, volem dir-vos que no es juguen amb els nostres drets, que no es juga a invisibilitzar, que no són els nostres drets només, sinó també el de les nostres famílies. Ha de plantejar-se una agenda LGTBI rural, on tota la localitat d'Alzira siga de nou una ciutat lliure d'odi, on totes i tots capiem. I jo des d'ací, com a persona jove que soc, anime la ciutadania i sobretot a la joventut a marxar a reivindicar un món millor i més just, per la visibilitat i pels drets LGTBI. Moltes gràcies.